Ahora hacemos el concurso de camisetas mojadas. L'onzè disc de l'Axambustó ja s'ha posat a la venda. Amb el títol Objectiu la Lluna ha estat enregistrat als estudis La Casa Morada entre els mesos d'agost i setembre de 2008. Un cop més, la productora ha estat Sílvia Massi i el tècnic Mike Phillips. Doncs en el disc Objectiu la Lluna hi podem trobar 12 cançons en la vegada que més hem composat entre tots els membres del grup. Pràcticament estem entre 2 i 3 cançons per membre del grup, i és un disc amb el que hem intentat fer-lo de la manera més homogènia possible, perquè tots hem aportat des d'un punt de vista de les cançons molt despullades, les cançons no han arribat molt arreglades ni molt treballades, sinó com una primera impressió de la cançó, i a partir d'allí la banda l'ha anat construint com a banda. És un disc en aquest sentit del que hem disfrutat moltíssim gravant-lo. Després podem trobar-hi un disc en el que intentem transmetre les ganes que tenim d'anar endavant i d'anar a fer concerts i de passar-nos-ho cada vegada millor amb això que ja portem uns quants anys, de que estem en un procés en el qual va entrar en Salva en el disc anterior, fa un parell d'anyets ja, i això és una cosa que ens motiva moltíssim, no? Ens dona molta energia, doncs és com un començar amb tota l'experiència de tants anys, no? I jo crec que tot això ho trobem en el disc, no? Home, aquest disc és continuista pel que fa al relax, tant a nivell de producció com a la idea que teníem nosaltres, no? Nosaltres pretenem mostrar-nos o intentar cada cop acostar més a aquest so que tenim de banda de directe, de rock and roll, doncs en els discos, no? Intentar-ho traduir al màxim. I jo crec que en aquest disc, en Objectiu la Lluna, doncs ho aconseguim una mica més encara, no? La Sílvia la coneixem a través d'un company músic del Jesús. Arribem a aquesta persona, li proposem, doncs, a través del Jaume, via mail, fem un... Aviam com està, si li faria il·lusió, si podríem o no arribar econòmicament a un acord i poder comptar amb una producció de fora, cosa que ja fèiem molts anys que desitjàvem. Llavors el relax podia ser una bona excusa per fer aquest pas. Vam proposar-li a la Sílvia, porta un estudi que es diu Radio Star, Studio està a WIT, a South Oregon Stage, a Califòrnia. Llavors, quan ella va acceptar, doncs per nosaltres va ser un moment molt feliç, perquè vam dir, podrem fer un disc al lloc predilecte, al lloc on s'ha fet el rock and roll, no? Bueno, és una idea d'en Cristian. Tenim una pissarra al local d'assaig on els últims mesos cadascú anava posant les seves estracanades a veure què sortia, i un dia ens vam trobar Objectiu la Lluna, i havia sigut en Cristian, i lligàvem molt amb tot el que pensàvem, tot el que ens dèiem per buscar un títol, el que volíem dir amb aquest disc, el que dèiem en les cançons. Objectiu la Lluna reflecteix, no? Perquè Objectiu la Lluna per nosaltres és un símbol de no marcar-te un límit, no? No vull anar allí, sinó que vull arribar a la Lluna, no? I si pot ser més, no? Ja ho veurem, no? Però bueno, bàsicament són ganes de transmetre que anem endavant, no? Ja a tope. Aquesta iniciativa nosaltres la vam començar, ja l'hem portat a terme en 2 discos. Pensem que és una de les coses que podem fer nosaltres de cara al públic o a la gent que ens compra el disc, no? Últimament sembla que sigui un superesforç el fet d'anar a una botiga i comprar un disc, i nosaltres ho volem premiar d'aquesta manera, de la única que sabem fer o que podem, no? Que està a les nostres mans, que seria doncs algú que es pugui comprar el disc i ompre una butlleta, nosaltres amb qui li toqui li anem a tocar el dia que vulgui i on vulgui, li anem a fer un concert. Aquesta és la idea. Llavors, ja amb l'experiència que hem tingut, trobem que són concerts diferents, especials, únics, molt personals, els tria la persona que ho rep, a vegades no s'ho creu, no? Hosti, però què faré ara, no? Jo on els posaré amb el grup? Doncs no sé, el primer concert que vam fer, el vam fer al Terrat, davant de l'habitació d'una noia que li va tocar el concurs, no? Jo vull que toqueu aquí, al Terrat, no? I estava la gent dins de la seva habitació i per allà, era curiós, no? La Casa Morada és l'estudi de Banyeres del Penedès. És un estudi que està a Banyeres del Penedès, bàsicament del Jesús, i és on vam gravar el disc, on estan gravant una sèrie de grups del país, on s'està superbé. La veritat és que és un lloc que s'està molt bé, allà enmig de camps d'oliveres, ametllers, i
Vinyes, sobretot Vinyes, que ho he deixat pel final perquè no em sortia. No l'evito pas tant com us imagineu. De fet, és un lloc molt maco, perquè t'hi pots sentir molt a gust, la tranquil·litat que hi ha allà et porta que puguis estar més concentrat pel treball, també. Hi ha racons molt macos a dintre la masia, on pots tu portar-te la guitarra i anar a treballar les cançons, les lletres, sempre pots trobar el teu raconet. Ahora hacemos el concurso de camisetas mojadas. The water, you know my darling, you'll never walk alone. No pots tocar-me sense portar guants de goma, i el meu consol és el mateix, que sigui aquesta nit que passi. Mata les hores que t'esperaré en el bar, ni un dia més en un forat, i quan acabis de portar-te malament, atacant bancs, tots ben contents. Avui podem quedar-nos a l'ombra, de panxa en l'aire, pensant en l'univers. Fregir son sí que vingui tot el poble, que ningú no senti mai